Aquesta exposició és una activació personal dels comissaris de l'arxiu de Brigitte Baer. Ella, Brigitte Baer, va ser una estudiosa de l'obra gravada de Picasso. De fet, va ser la persona que va fer el catàleg raonat de l'obra gravada de Picasso i, per tant, va esdevenir en una gran especialista i un referent en la investigació picassiana. Aquest arxiu explica diferents coses. Per una banda, explica o és una biografia, sobretot professional, però també personal, de Brigitte Baer. I per altra banda, explica o és un autorretrat de Picasso a través dels seus gravats. Brigitte Baer deia, ella va resumir, diguem-ne, que el conjunt de l'obra gravada de Picasso era una mica un diari de les emocions de l'artista. Jo afegiria que l'arxiu de Brigitte Baer és un diari de la passió de Baer pel gravat, en aquest cas amb l'obra gravada de Picasso.